Benvingudes, benvinguts, bona nit, com esteu? Bona nit, què tal? Amigues, amics, tarragonines. M'emociono perquè sí, ja la tenim. Ja tenim la clau del Palau d'Esports, efectivament ja és nostra, la Generalitat per fi ens l'ha donat. Hi ha fotos que ho demostren, Torricomà, Mari López. Ja és nostra, ara sí, ja podem fer el que ens doni la gana, podem portar els equips, podem promoure l'esport. Sí, ho fem, Que aquí a Golfes estarem ben atentes, a veure si finalment Mari López and company ho feu, I per fi doncs, donem el valor que li hem de donar a l'esport de la ciutat. No tot és nàstic, Així que, vinga, un salut al nàstic. Joan Oriol, aprofito que ets molt a la cara perquè m'ha sortit així, no estava preparat. Ja et demanaré alguna cosa perquè has marcat dues vegades, que la segona ja ni t'ho creies, perquè tothom deia que ni anaves a marcar. No ens has dedicat ni una vegada a la celebració, ja ajustarem comptes, Bueno, dit això, que jo crec, proposo, no? Ja que per celebrar-ho, ja que tenim el Palau d'Esports, per què no fiquem una estàtua, cuidado la idea, una estàtua davant, no?, del Palau d'Esports o per l'anella, de la mascota dels Jocs Mediterranis, com per recordar, I que fiqués Ballesteros d'Emissió. No, és broma. Ah, és que seria bo, Ballesteros d'Emissió pega amb tot, Però no, jo crec que podríem ficar el nom de la mascota, que suposo que molta gent no ho sap. Jo, per exemple, ara mateix no me'n recordo. Així que, bueno, com a idea, ahí lo dejo. Bueno, i el tema gordo, la reivindicació d'aquest monòleg. Amics i amigues, té un titular, i és La cucafera en lluita. Direu, què passa? Us explico. Bueno, aquest any, per fi, després de 2 anys de depressió, torna a Santa Tecla normal. I a més, celebrem els 700 anys de l'arribada del Braç. Això què suposa? Doncs que ja es fan més actes, una celebració més especial, etc. Què passa? Un d'aquests actes és que part del seguici surti a Constantí, que em fa patir. Em fa patir molt i ara veureu per què. Que surti a una part del seguici, vale? Què passa? Que en aquesta part del seguici han exclòs a la cucafera. La cucafera no està. Què passa? Que la cucafera s'ha cabrejat. Des de l'associació doncs, han dit, sentim estar exclosos, perquè efectivament estan exclosos. Què passa? Què passa amb aquesta discriminació de la cucafera? He pensat, pot ser que, clar, ara ja no tira caramels. Per què no tira caramels? A veure, jo amb els Reis Mags ho puc arribar a entendre perquè estan les iaies assassinats. Ara, la cucafera és un ambient que normalment no van moltes iaies. Ajuntament, des d'aquí, espero que tornin els caramels, Ja que tornen a Santa Tecla, que tornin els caramels i almenys pues, que tingui això la cucafera. Mare meva, pobra cucafera. En fi, amigues, amics, en el nostre particular compte enrere, avui a 9 de maig del 2022 queden 126 dies per Santa Tecla, que no sé si ho sabeu, però bueno, com és especial, doncs dura una miqueta més. És del 12 de setembre al 25 i pel cul us l'any. Efectivament, això és així. Per acabar, amb la mà al cor, no me la fico perquè tinc el micro, però bueno, cucafera, estem amb tu.